Bé, el que farem avui serà escriure un text que segueix un camí determinat, agafant una forma. Bé, traiem el gim i, bé, estic fent servir una versió nova per Mac, la 2.6, que és universal binari, i hi ha hagut un petit canvi, i aquest és, bé, primer faré una nova finestra, i aquest és que, fixeu-vos bé, el punter, si poso per exemple qualsevol punter, veieu que és de color blanc? En Mac el punter sempre ha sigut de color negre, veieu? Negre, blanc. I a mi és un canvi que no m'agrada, que em perdonin la gent de Linux, però em recorda molt a Windows. I no és per res, però és que Microsoft fa exaltació del mal gust. Per tant, bé, a part de fer les coses molt mal fetes, fan això, exaltació del mal gust. Per tant, aniré a Edita, Preferències, Finestres d'imatges, i l'estil de punter li posaré blanc i negre. D'aquesta manera el tindré ja de color negre, semblant com ho faig sempre. Per mi és molt més còmode. Bé, faré una capa nova per aquí de color blanc, que ho puc veure més bé. Capa, una nova, que sigui de color blanc, perfecte. Així veureu més el camí. El primer que he de fer és agafar l'eina de camins, de traçar camins, i realitzaré un camí qualsevol, d'acord? No cal que em mati gaire, ara mateix és més perquè ho veieu. Bé, com sabeu, puc desplaçar d'aquí, puc desplaçar d'aquí, l'eina de fer camins, normal i corrent. Fixeu-vos bé que ara estem a capes, si ens anem a camins, ens ha aparegut un nou camí, que té el títol sense nom. Bé, hi posaré camí, i ara el que faré serà agafar l'eina de text i clicaré a sobre. I ara escriuré un text qualsevol. Per exemple, com m'agrada el gim, puc tancar la finestra. Puc escollir el tipus de lletra, com sabeu, a mi em sembla bé les sans amb negreta, i puc canviar-li, per exemple, la mesura, d'acord? Aquí estan píxels, a mi 45 píxels ja em sembla bé. I ara el que és molt important és la part de baix dir que el text segueix el camí. Per tant, clico i veureu com aquí m'apareixerà el text que va seguint el camí. Com m'agrada el gim? Bé, si per exemple no em queda bé, faig un pas enrere, puc variar, per exemple, per fer més gran les lletres i traçarà un camí més llarg. Veieu ara com fa més? Fins on arribi. Això és qüestió d'anar jugant. Fixeu-vos bé que ara ens anem a camins i aquí hi ha un camí que té el nom que és aquest mateix text. Com m'agrada el gim? Que està visible. Aquest d'aquí està invisible. Veieu com el segueix? Com m'agrada el gim? El segueix. Bé, aquest puc borrar-lo si vull, ara mateix no em fa falta aquest camí. I ara tranquil·lament, veieu com aquest text aquí, si no em fa falta, el puc tranquil·lament eliminar. Veieu? Ja he eliminat el que és el text. Perfecte. Molt bé. Bé, aquesta capa la tiraré cap a dalt i en aquesta capa que posa fons, és una capa qualsevol, el que faré serà dir-li al camí, fixeu-vos bé, que el camí passi a ser selecció. Puc fer-ho amb aquest mateix botonet d'aquí, que està dintre de l'eina camí, camí a selecció, o si no, em sembla que se'n selecciona, des de camí. Veieu? És el mateix dibuix. Doncs bé, si jo clico aquí, automàticament trigarà una miqueta de temps, però això d'aquí m'ho passarà a selecció.
D'acord? Veieu? Ja està seleccionat. Si no vull que m'emprenyi la visualització del camí, puc tranquil·lament amagar-ho. Veieu? I ara, veieu, està aquí. L'única cosa que he de fer és a Edita dir que ho ompli amb el color del primer pla. En aquest cas seria el negre. I ho omplo. Ja puc dir-li, selecciona, no seleccioni res, i ja tinc aquí el que és un text que segueix un camí. És així de senzill. A partir d'ara podríem tranquil·lament, si volem, per exemple, duplicar aquesta capa, aquí posar-li, per exemple, degradat, i aquí text, no? Molt bé. Per exemple, a la capa degradat, podria, per exemple, canviar-li el que és el color. Puc venir i dir-li colors. Per exemple, ara ja és dintre el mapa, substitueix un color. Això és una coseta que vull fer, que sigui aquest color el passi, per exemple, a vermell, no? I ara ja li dic d'acord i me'l passarà a vermell, com ara el gim. Ara li donaré, per exemple, un filtre que serà un desenfoc, una difuminació gaussiana, una miqueta més, i ara senzillament li visualitzo la primera capa. Veieu, queda molt més bé. És una manera de continuar editant. Bé, amb això ja sabeu que en qualsevol camí podeu fer el que és que el text el segueixi. Heu vist el sistema, d'acord? Doncs res, espero que us hagi agradat i que us sigui molt útil i que pugueu experimentar molt. Apa, adeu.